Soc l'Antoni de Fes, professor de filosofia de la Universitat de Girona, que encara que vaig néixer i visc a València, volia presentar-vos el meu darrer llibre, un llibre de filosofia, que es diu Els arbres de Berkeley. És un llibre el tema del qual és un problema clàssic de la filosofia, que és el problema de l'existència del món extern. I jo he centrat el llibre en els filòsofs que tradicionalment es consideren els representants de l'empirisme clàssic, és a dir, Hobbes, Locke, Berkeley i Hume. Podria semblar que el problema de l'existència del món extern a la ment és un problema estrany, i sí que ho és. Però cal entendre que és un problema que va preocupar als filòsofs d'aquella època i encara també a alguns d'avui dia preocupa. Un problema que naix d'una banda de la concepció cartesiana de la ment i de l'altra de la nova ciència que va apareixent a Europa, a Occident, durant els segles XVI i XVII. Aquest llibre no l'he escrit d'una tirada o de manera lineal, sinó que és el resultat o la cristal·lització de molts anys de docència universitària i també de publicar articles en revistes especialitzades. Que després, tot això, tant el material de les classes com els articles, el seu donat forma de llibre i el seu cunificat en aquest llibre. És un llibre de filosofia difícil que està adreçat per a, diguem-ne, especialistes, professors universitaris o alumnes del grau de filosofia. O també és possible que per al públic molt interessat en temes filosòfics també sigui d'interès.